Jair Domínguez, em reps? Et rebo, Jair, aquí Peyu. Repeteixo, aquí Peyu, et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair, aquí Peyu. Aquí Neus Rossell, us rebo. Breiko, Johnny Cinco, en aquest de Vallfogona. El búnquer. ...1896, Vilnius, Imperi Rus. En Boris és un nadó que neix a una família de la burgesia russa. Al noiet no li faltarà res ni té germans que es moren de tuberculosi. La seva vida hauria pogut ser d'allò més tranquil·la, però en Boris, tot i que encara no sap parlar ni caminar, ja fa pensar que té un esperit indomable. Però si només és un nadó. Bueno. Com ho sabem que té un esperit indomable? Perquè aquestes coses es veuen de seguida, Jair. Això són coses que es diuen a les biografies. No. Des de que era un bebé ja tenia un esperit indomable. No! Tu veus un nen que acaba de néixer, que és com un tall de carn arrugat, que però només brama. Es veu de seguida. Que et fa pensar en moltes coses, però esperit indomable, ja et dic jo, que aquell tall de nen, no. T'ho diuen amb la prova aquella del peu. Els hi punxen el peu. Els hi punxen el peu. Espíritu indomable. Saps això? Això és terrible, això del... Sí. Parlem d'això. Parlem d'això del peu. Parlem del peu. Li punxen el peu. Sí. Per descartar les malalties més importants. O sigui, allò... farem una punxada al peu. Sí, així sabrem si és de l'espanyol. Així sabrem si és de l'espanyol. No, però són totes les de les que es poden descobrir amb el peu són totes malalties terribles. Sí, sí, és horrorós. És horrorós. Que ja et diuen que ja... Bueno, ja el pot llançar. Ja el pot llançar, aquest nen. I llavors, la manera de comunicar-t'ho és per correu postal. Vostè rebrà una carta un dia a casa, d'aquí uns 15 dies, que li direm si ha sortit positiu d'alguna malaltia de les de la prova del peu. Que clar, tu reps aquell sobre a casa... Cagat. Ja és el millor. Te'l ve portar un tio amb cavall? Sí. Al cas el vam llançar sense obrir-lo per por. No, la nena no té res. No té res, la nena. Què ha de tenir la nena? Ja no té res. Ja està, mestre. I pati cremat. Fora. Clar, reps allò i t'ha de dir negatiu de tot. Que clar, quan tu reps una carta i dius negatiu, dius, hòstia, que malament, no? Hòstia, no, bé. En aquest cas bé. En aquest cas bé. No sé ni de què parlàvem. No, d'en Boris. En Boris, que és un nen. Que tu dius que és un nen d'esperit indomable. I jo et dic que... Li han trobat a la prova del peu. En Boris ja està en plena adolescència. Caram. Fet una elipsi. Ostres, sí. No. A vegades es vendim-ho ràpid. Com que no ha sortit res positiu de lo del peu, cap a l'adolescència de dret. Vinga. És un noi de mirada pura i brillant, que no en té prou de viure entre les quatre parets del palau dels seus pares. Li interessen la geografia i els idiomes. Amb només 15 anys ja parla rus, francès i anglès. Oh, i espanyol? Castellà no parla? Mira, pobre nano. Ostres. No podrà anar enlloc. És que... Hòstia de Déu. Ningú li va dir. No. Estudia... ¿Qué coño haces estudiando inglés? Pudiendo... Si no sirve para nada. I li diuen en castellà, eh? Sí. I el tio no comprende. No comprende. No hablo. Per si fos poca... Per si fos poca desgràcia ser un jove milionari que no sap castellà, pobret. L'any 1917 esclata la Revolució Russa i la família ha de buscar asil polític a Anglaterra. Ai, sí, pobret, eh? Horrorós, menjant fills en xips tot el dia i aquell temps. Molt millor buscar asil polític a Burkina Faso. Bueno, no m'agrada aquest to, Jair, eh? Ja sé per on vas. Eh? Pensa que eren temps de canvi i el pobre Boris no estava preparat per estar tot el dia tancat a la seva habitació. Un bon dia es lleva decidit i diu als pares que es vol allistar a l'exèrcit. Mira, sempre em passa que no sé quan és música de l'exèrcit o música dels pallassos de la tele. És que la línia és molt fina, eh? És molt fina, eh? Sí. Epa, que passen! I tant de poden entrar uns nazis... T'imagines? Com en Fofito. El desfile militar aquell. Tota la música, el rei allà posat i tal. I de cop... Mama, que pacha, majestà! Home. Quin bastó, no? No hi hauria tanta diferència a el que es veu últimament, eh? No. Gràcies al seu domini dels idiomes i al seu do de paraula, en Boris entra al Ministeri de Cooperacions i viatja al Japó, Rússia i als Estats Units, on fa multitud de contactes entre l'alta societat, fins al punt que es casa amb una multimilionària marsellesa, la Marie-Louise Parat, 10 anys més gran que ell. Bé,
Amor no té edat, eh? No, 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 i si és multimilionària, menys. Encara menys, encara menys. La distància es fa més petita. Sí, els anys són més curts, sí. Amb els diners s'escurcen. Són anys de milionari, sí. Que no compten tant. És com 7 d'agost. Sí. Vostè té... El meu nòvio té 84 anys, però és milionari. Ah! Llavors és com si tingués 25. Exacte. Ja hem dit que en Boris té un esperit indomable i li agraden més les faldilles que un tonto llapis. Enganya la Maria Luisa amb una joveneta i es veu obligat a exiliar-se a Andorra. Això sí, eh? Saps què és això que sona, eh? Home, és l'himne d'Andorra. És l'himne d'Andorra. Ah. De les botigues, i formatge, de bola vermella, perfumeria, sí, sí. Júlia... Sí, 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 perquè està patrocinat l'himne. L'himne va tot patrocinat. Sí, anem allà a esquiar. Sí, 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 sí. Bueno, dels llocs exòtics que podria imaginar-me, Andorra era l'últim, però quan bueno, he sentit l'himne... Que no t'agrada, Andorra. A mi m'encanta. Ah. Saps què passa? Que està plena de youtubers, ara. Bueno, estem parlant de l'any 31, eh? Ah. No hi havia youtubers. Ah, val, val, val. O almenys no n'hi havia no tants. Andorra és un lloc perfecte per les ànsies d'aventura d'en Boris, un territori verge, inexplorat i ple de recursos naturals. Però què vol fer? Una botiga de lloguer d'esquís? Perquè una altra cosa, Andorra? Gairebé. S'instal·la a Santa Coloma i es dedica a plantar tabac. Ah! En Boris és el responsable del tabac andorrà? Sí, senyor. El mateix. Ara ja em cau bé, aquest tio. Ja t'agrada? Ja m'agrada, ara ja m'agrada. Doncs espera't, que aquest només és el primer pas del seu pla. Es fa amic dels polítics andorrans i també dels pagesos. Si tu si controles pagesos i polítics, ja tens el control ja del està, país, eh? Ja està. No falta ja, res no més. No cal res més. Pagesos, polítics... No, res més. Què va fer Convergència? De qui era amic? Dels pagesos i dels polítics. I tot anava bé. Una vegada vaig anar al mercat del Ram. No, res. No. No, es pot no, però estava al mercat del Ram i hi havia tot de pagesos rics de la zona, de Vic, i jo estava amb un d'ells. No preguntis per què, en aquell moment, bueno, un tema d'uns carros amb uns cavalls... També estava, era el 31, també. Era fa 4 o 5 anys, em sembla. I estava jo xerrant amb un d'aquests i es va presentar Josep Anglada, de Plataforma per Catalunya, i va ser molt ben rebut. I de cop em vaig trobar enmig de senyors de 65 anys parlant amb Josep Anglada i jo. I era com, què estic fent què aquí? Què està passant? En algun pas a la vida m'he equivocat, no? Què m'ha dut aquí? Què m'ha dut fins aquí? Bueno, total, vaig marxar. On estàvem? En Boris. Les seves maneres de gentleman enamoren a tothom. Un dia s'acosta a l'Ajuntament, a Andorra, que tenen un ajuntament, no tenen parlament. Com és no, un país no, petit, és petit. Bueno, ho fa tot, està tot junt. I confessa les seves autèntiques intencions. Els hi diu, vull ser el rei d'Andorra. Oh, què dius? Sí. Les coses clares. Davant d'aquella revelació, la gent d'Andorra fa el que qualsevol persona hauria fet. El coronen allà mateix. L'expulsen d'Andorra de manera fulminant. Sembla que han de ser tan bona gent. El pobre Boris, que se li ha ficat al cap que vol ser rei d'aquell país, s'exilia a la Seu d'Urgell, lloga tot una planta d'un hotel i comença a fer vida de monarca. Caram. Quina planta agafaries tu? La 3. Sí, bueno, depèn si hi ha ascensor o no. Si hi ha ascensor, la 1. La 1. Concedeix entrevistes al New York Times. Diu que ell és el monarca legítim d'Andorra perquè assegura que està emparentat amb la família reial francesa. S'autoanomena lloctinent del rei de França i organitza una missa en memòria de Francesc Macià. Però que és boig. Com un llamàntol. Però la premsa se'l pren seriosament. Escriu una constitució andorrana i en fa imprimir 10.000 exemplars. Un d'aquests exemplars arriba a mans del bisbe d'Urgell, que declara en Boris un perill públic. Ostres. Des de fora, tothom veia que en Boris no hi tocava gaire, però el síndic de greuges d'Andorra no ho té tan clar. El dia 7 de juliol de 1934... Sant Fermín. Què? Sant Fermín. 7 de juliol, Sant Fermín. Sí, sí. No, és sí, mal sí. Dia. És que és una data que em queda. És mal dia per quedar. Aquell dia s'ha de mirar el xupinazo, els toros, aviam si el toro pilla algú. Ah, bueno, que és l'únic que mires al Sant Fermín, aviam si el toro pilla algú. I tant.
Doncs el dia de Sant Fermín de 1934 es reuneix al Parlament d'Andorra per saber què vol explicar-los aquell rus boig. En Boris apareix amb la seva elegància habitual i els explica que té molts plans per Andorra, començant-se. Clar, que tenia plans per Andorra. Les maneres potser eren diferents, no? Bueno. La planta, no? Planeja convertir-la en un país com Mònaco o Liechtenstein, un paradís fiscal que també sigui un dels centres empresarials més importants del món. Bueno, no anava mal encaminat. De moment. El Parlament andorrà se l'escolta i, finalment, després de més d'una hora de monòleg, fan el que hauria fet qualsevol persona amb dos dits de seny. Expulsar-lo d'Andorra. Coronar-lo rei d'Andorra allà mateix. M'estàs dient que aquest paio va ser rei d'Andorra? Boris primer i últim. Andorra passava a ser una monarquia per 23 vots a un. Només a un dels 24 representants d'Andorra no li va semblar massa bé que un foraster amb cara de golfo fos el rei del país. Vaja, El representant d'Ordino no li ha agradat. No li ha agradat aquell senyor. Ja està el tiquismiquis, que no quiere que un russo venga a fer de rei. És igual, perquè això és una democràcia i 23 a un, és una victòria, no? No sabia que fos tan fàcil ser rei. És que no ho és, has de ser fill de rei. O amic de Franco. O les dues coses. No ha passat. No. Vale. Què dius? El cas és que en Boris ja és rei d'Andorra. Concedeix entrevistes a la premsa internacional i els explica el seu pla de govern i quin equip vol formar per comandar el país. Però no tot va tan bé com es pensa. Bueno, perquè el maten, evidentment. No. Que és el que s'ha de fer amb els reis, d'altra banda. No, calla, boig. No, vull dir... Apareix en escena un personatge del qual hem parlat abans. El bisbe d'Urgell. Saps el bisbe d'Urgell? Sí. Que no és el que hi ha ara, Ah, no. No és aquell noi que sembla en Roger Mas. És un noi? Hi ha aquell noi jove. Jove, sí. És veritat. El del bisbe de la Seu. En Roger Mas, sí que és veritat. El bisbe, que sempre ha desconfiat d'en Boris, truca a la Guàrdia Civil i els hi explica que hi ha un senyor que s'ha fet rei d'Andorra. Arriba a España, dígame. Oiga, policía, soy el bisbe d'Urgell. No sé quién es usted, no me moleste que estoy desayunando. No me cuelgue, soy el obispo de Urgel. Ah, ¿qué pasa? Que hay un rojo masón que se ha proclamado rey de Andorra. ¡Ah! Ahora mando una patrulla. Arriba a España y a Franco. Visca el Barça. Corto. Cambio. Viva. ¿Qué hay que decir? Pero esto es un teléfono, ¿eh? Ah, pues no hay que decir nada. Es colgar y ya está. Vale, cuelgue usted hasta primero. Luego. No, venga, usted primero. Yo vale. La quiero más. Sí. Sempre entre bisbes i Guàrdia Civil hi ha un apreci, sempre. Sí. Efectivament, doncs l'endemà es presenten 5 guàrdies civils a Andorra. Voldràs dir 500. No. 5. 5. 5. 5? Els dits de la mà. Aquests. 5 guàrdies civils. S'obren pas pel mig del carrer, es planten a la residència del rei Boris i l'emmanillen. El foten dins d'una furgoneta i el traslladen a Barcelona, on és posat a disposició del jutge encarregat de la ley de vagos y maleantes. Vagos y maleantes? Però un respecte, que estem parlant del rei d'Andorra. El rei d'Andorra, eh? Sí. Però es veu que en aquella època no hi havia respecte per la monarquia. Vagos y maleantes, que sembla un epígraf de... Sí, és veritat. De... Mira, soc el E24, vagos y maleantes. Ah, però no cal que pagui. No pagui. El pobre Boris és enviat a un camp de presoners acusat d'antifranquista i va ser condemnat i expulsat a Portugal. La porta de Portugal, és sí, això? Sí, senyor. Quan entres a Portugal, tanquen darrere. Tanquen. Vostè d'aquí... No vostè surt. D'aquí ja no surt, eh? Hòstia, que tanquin a Portugal. Què? Al final acaba com els animals aquests del zoo, aniries fent el mateix circuit sempre, saps? De dalt a baix, dalt perquè a baix, és molt llarg, és molt Portugal. Llarg. És com Xile. Molt estret. Al cap de 2 anys és reclutat pels nazis per treballar en missions secretes. Els americans el detenen, però l'alliberen al cap de poc quan descobreixen que ni és alemany ni estava afiliat al partit nazi. En Boris llavors s'escapa a Rússia, on és detingut pels russos, que no el volen enlloc, eh? És que, però, pobre home. Allà és acusat de nazi. L'envien a Sibèria, a un camp de presoners, on hi passa 10 anys. Pobret Boris, mort en un camp de concentració a Sibèria. En fi, no sé si Boris és digne d'entrar... No, passis ànsia, Jair, és viu encara. Ah, què dius? Els americans l'alliberen per segona vegada i se'n torna a Alemanya, on viu una vida plàcida fins als 93 anys. En pau descansi, Boris.
Boris primer i últim d'Andorra, el rei dels andorrans. Ostres. Guaiteu-lo. Ostres. Guaita'l! Ai, tal, quina cara. Boris l'andorrà. Sí, senyor. Però vestit una mica d'oficial nazi. Una mica sí, una mica sí. Una mica... Sí, sí, aquest planxat del coll... No, sí, ai, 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 fa una mica de nazi. Mica. La cara de rei, però... Sí que té cara de rei, per això. Però no sí, té aquest, la... Si em dius que aquest tio és el rei d'Espanya, també m'ho crec, eh? Ah, i tant, i tant, i tant. I vestit així, eh? Sí. Amb el mateix uniforme. En fi, Boris l'Andorrà és digne d'entrar al búnquer, estimat públic, sí o no? Sí! Crec que, ja, que ha guanyat el sí, hi ha més sis que nos, eh? Hi ha més sis, que... Perquè cau bé. És aquest rei, tio... però cau bé. Mira, no? Mira, que no tots ho poden dir, eh? No. Boris l'Andorrà. No. Hi ha un que va caure malament sí, i es va trencar sí, el maluc. Però m'agrada més un rei d'Andorra que dius, hosti, què fa aquest tio? Només esquia i va comprar... Clar, és que quina Polònia. Feina tens, rei d'Andorra. Bueno, és un país petit, però ojo, eh? Jo el primer que faria és fer una triple aliança sí. amb Xina i Rússia. Xina, Rússia i Andorra. I Andorra. I que et diguin alguna cosa. Que et diguin algú, que et diguin algú. No, és que Andorra, les Nacions Unides, hi hauria respecte per Andorra. Ara, respecte per Andorra. Respecte per Andorra. I respecte per l'amic, el rei, Boris I, l'andorrà, que entra al búnquer. Un aplaudiment per ell. Bravo! Neus Rossell, qui has deixat entrar al búnquer avui? Doncs tenim gent de Lliçà d'Amunt, de Caldes de Montbui, de Sant Martí de Centelles. Ah, home. I aquí tenim, de fet, tres mestres que ja estan jubilades. Mira. I, de fet, tenen alguna anècdota per explicar, em sembla. Bé, doncs això era un dia a P3, que hi havia un nen que anava per lliure, diguem-ne. Sempre... bueno. Era autònom. Sí, autònom total. Un nen que anava per lliure a P3. Home, però... Era un nen de 18 anys a P3, que anava per lliure. Repetidor. Doncs, com deia, que anava per lliure, un dia que el buscàvem a l'hora de dinar, no el trobàvem enlloc, buscant-lo per tota la classe. Li posem un nom, encara que sigui fals, en Robert. Robert? En Robert. Va, Robert. Sí. Ja fa... No trobàvem en Robert. Té nom d'anar per lliure. Sí. Doncs, fins que sentim uns crits, que ens crida, busquem per tot arreu i el trobem a dintre la caseta de la classe, que havia posat el cap per dintre el forn de la cuineta. Perfecte. L'havia tret per l'aigüera i portava la cuineta penjada al cap. I no el podien treure ni a tiros. Bé, vam necessitar 4 o 5 persones fins que al final, amb les orelles ben vermelles, sí, va poder sortir. És que les orelles tenen això, que entren però no surten sí, llavors. Sí, té... i millor vermelles que blau fosc, eh? No, les orelles. I millor fer-ho amb el forn de la cuineta que amb el de veritat, també. Vull dir que en Robert anava per viure, però fins a cert punt. Ostres, en Robert volia ser reposter. Sí, potser, eh? En Robert reposter. En Robert el reposter, sí. Molt bé, escolta, una abraçada des d'aquí, si en Robert s'ha sentit al·ludit, tingui el nom que tingui, si ens està escoltant, esperem que... Quants anys deu tenir en Robert, ja? Quants anys pot tenir ara? 13 o 14. No fa tant, no fa tant, això. Ostres, en Robert. Ara ja té edat per posar el cap al forn de veritat, sí, i no una cuineta petita. Sí, exacte. Ara el que dona és com un forn. En Robert. Doncs... De les cabres. Endavant, Neus. Tinc de Fogars de la Selva, de Caldes de Montbui, però malauradament no ha vingut ningú del Tirol. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. És que què has de fer amb aquesta música? Segur que no la posen en un enterro. No es pot fer això, guturalment parlant. Jo ho veig impossible de fer, aquestes coses. Has de ser d'allà, no? O d'allà, o ser un noi adolescent que està canviant la veu. Tenen una corda vocal més, es veu. O has de ser gitano per cantar flamenco. Sí. Intenta-ho, ja veuràs quina cara se't queda. És com el... Ell ho fa quan canta en Libertat, los caballos. Sí, el cant tirolès. Sí. Hi ha un noi d'aquí a Catalunya. Què? Un noi d'aquí a Catalunya. Que fa cant tirolès. Que fa cant tirolès, va anar al Tirol i va guanyar el concurs de cant tirolès. Ha de fer ràbia, eh? Va guanyar. Que vingui un de fora. És com si vingués un senyor de... què sé jo... del Perú i guanyés el concurs de sardanes d'aquí de Catalunya. No ho descartis, en cap moment ho descartis, això. Que pot passar demà mateix. Però he dit, cant tirolè, cant mongol, és el que feia. Cant mongol, si és diferent aquell de... És allò que fas tan difícil. Sí. És l'antítesi, de fet, no? Sí. Sí.
I va guanyar, és veritat, que amb un gol, eh? Sí, senyor. Sí, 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 senyor. Sí, sí. Bueno, estava molt bé. Escolta, el Tirol, que el no Tirol passa res, tu. És una regió d'Europa, tot i que havia estat un comtat, i actualment està dividit entre Àustria i Itàlia. S'anomena Tirol en alemany i Tirolo en italià. Tirolo! Va bé, amb Tirolo. Lliga amb tots els càntics aquests borratxos. Sí. Tirolo, lo, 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 saps? Sí, és veritat. Tirolo, és el que canta, que sí. Bueno, quan canta l'himne d'Espanya, dius exacte, Tirolo. Exacte, exacte. Tirolo, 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 lo, lo, lo. Té aproximadament 1 milió d'habitants i la majoria parla alemany, tot i que allà es parla alemany, ladí i italià. Ladí? Ladí? Sí. Què és ladí? Què és el ladí? Ho vaig buscar, molt poca gent... És com el català d'allà, el ladí. El ladí, sí, sí, està en perill. Està als Alps, no sé si no ho he dit que estava als Alps, però bueno, està allà. Bueno, és igual, ja ens hem fet la idea. No, ja per la vestimenta ja es veu, sí, que és un lloc que fa molta calor. Sí, no, no semblen de Punta Cana, aquella gent. No. Allà, bueno, el més famós que conec jo és el cantirolès, això, perquè sí, m'agrada molt, perquè, i més com van vestits i tot. Molt bé. M'agraden força. Mira, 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 tinc aquí aquest vídeo del cantirolès. Uita, uita, hi ha un tio que entra com en el decorat de Barrio Sésamo. M'agrada molt. Podem sentir, mira, espera que poso el volum aquí, aquí. Mira. Ara entra. És terrible, és terrible. Les cordes vocals diuen, però què passa? I el cervell? Com li va el cervell a aquest tio? Però i a més, amb aquella alegria, sí, un sí, senyor sí, sí, que és una mena de... del Josep Maria Pou d'allà? Sí, sí, sí. Vestit sí, de tirolès amb un gall d'indi al cap? és preciós. I un jacet vermell a la camisa, molt maco. Bé, el Tirol no només té el cant tirolès com a curiositat, també hi ha Krampus. Què és el Krampus? Krampus? Krampus Mundet, no el coneixes? El Krampus. No, el Krampus. Per Nadal hi ha el Pare Noel, sí, o Sant Nicolau, que els deixa regals si s'han portat bé, però si no, no és que es quedin sense res o es troben amb carbó ensucrat, sinó que ve un... això... És aquest monstre? Que flipes, sí. És un monstre que fica els nens com en el cistell de la roba bruta. Però què és aquest, sí, però què és aquest horror? És una criatura del folklore dels països alpins i, segons la llegenda, aquesta mena de monstre que és mig cabra, mig dimoni, castiga els nens dolents durant la temporada de Nadal. Jo la meitat que pertany a la cabra no la veig per enlloc. Ja, no. I per què porta, un cinturó de Versace? No sé. Què és aquesta bèstia tan rara? Apareix a la nit del 5 al 6 de desembre i recorre els carrers durant 2 setmanes fent sonar campanes i cadenes rovellades per espantar amb la seva presència. Ara, que de la imatge aquesta que estem veient, que em sap greu per la gent que està escoltant la ràdio, és més, a mi em fan més por els dos nens que el monstre, ja t'ho diré. Sí, perquè són aquells nens vestits, el nen vestit de mariner, sí, antic. Sí, sí, sí. I una nena que veu un monstre i en comptes d'espantar-se, mira endavant i agafa una poma, que ja m'explicaràs com a reacció, si se t'apareix un monstre. És potser les pomes et fan fugir el Krampus. No són sé, aquelles no tradicions, no si se t'acosta... Agafa una poma. Agafa una poma. Bueno, si et diuen que per espantar un vampir li has d'ensenyar un all, dius, vinga, escolti, no m'expliqui, sí, no m'expliqui tonteries. Té unes banyes al front i una cua llarga i vermella i una cabellera negra i el cos cobert de pèl fosc i unes potes també molt peludes. Graciós. Ja m'està arribant la farum des d'aquí, sí, eh? Sí, sí, sí. Porta, aquest no sé aquesta foto perquè sóc miop i no ho veig, però normalment porten una barra, sí, per poder tonyinar els nens i nenes que es porten malament, mm, i també un sac per agafar-los un cop estomacats i emportar-te'ls per menjar-se'ls després. Es menja els nens? Ah, sí, després se'ls menja. Llavors em quedo molt més tranquil. O sigui, picar en públic, que això ja sí, se sap que es pot fer. Que és molt, molt humiliant. Exacte. I llavors el tema de menjar-se'ls amb tranquil·litat, per si et queda alguna cosa entre les dents, sí, que no faci... Hòstia, el Krampus, tu. I sí, té sí, una motxilla que és com feta de fusta, que deu ser comodíssima. Bueno, i fica el nen a dins, però han d'estar pas còmodes els nens, perquè no, tothom se'ls ha de menjar. Aquí es veu, porta com un bidó de fusta a l'esquena penjat. Sí, i a dintre, sí, hi ha, sí, i a dintre hi ha Maradona. Sí, sembla una mica, sí. Durant molts anys l'Església Catòlica va suprimir aquesta figura de Krampus. Per què? I va ser perseguida. Bueno, perquè no els devia agradar. Perquè, bueno, per competència deslleial. Efectivament. Finalment, clar, es va recuperar la llegenda i, afortunadament, els Krampus actuals són joves disfressats que no piquen a ningú, perquè, bueno, perquè no han estudiat no per fer bé guàrdies civils, i es passegen pels carrers només per fer por. Mm. És a dir, que només traumatitzen una mica els nens i nenes. Ja està. Que ja sempre està. Va bé traumatitzar, sí, una mica. Sempre el nen se l'ha de traumatitzar una sempre mica, que si sí, no després se t'enfilen sí, per les barbes, ara. Fiquen el cap a dintre el forn, sí, a P3, sí, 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 no sí, pot ser això. Sempre hi ha el sistema educatiu aquest amic que em té molt nerviós, que és que no pots fer xantatge
el teu fill. Com que no? Hòstia, això és terrible. Jo no tinc armes, em deixes sense armes. Clar. No em vull acabar la verdura. Bueno, si no t'acabes la verdura, no et donaré un tros de xocolata després. Si jo no puc fer això, com li fes menjar la verdura? Li fots un cop de pal amb un bat de béisbol? Ah, has de poder fer. És el que vol, és el que volen. Això em refereixo, no? Si portes malament, vindrà un monstre i et matarà. Això li has de poder dir al teu fill. També et diu que no diguis. Si no, et quedes desarmat. No pots educar-lo de cap manera. També hi ha una teoria que diuen que no pots dir que no, ara, les coses negatives. O sigui, no pots dir no corris pel passadís, sinó camina pel passadís. Camina pel passadís. I clar, això tampoc ho pots dir, perquè si algú pica algú... Camino ràpid, xaval. Exacte. Llavors et trobes amb un nen que es mana al baquí. I et quedarà una hòstia. Bueno, anem a regalar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui al búnquer. Sabeu que és Nadal, estem més generosos que mai. Tenim tres regals avui per la gent tres. Que... Tres. Oh, tres, eh? Oh! Aviam, va, què tens? Què tens? Què tens? Un magnífic joc de taula en català de Devir, l'Optimus. Hi heu jugat mai a l'Optimus? Home, no. Ah, són daus i números i has de fer combinacions. Ben parit aquest, eh? Has de ser una mica, a veure... Que has de saber de números, no fotis, que jo no sé res, eh? No cal saber de números, però una mica avispat. Has de ser una mica... Val. Ens agrada. Un pot d'escudella de conserves. Home, Ferrer. No cal que sàpigues de números. Aquí no. No. Bueno, has de saber el 2 del microones, el 2... I què més? Què més? Ostres. Unes sabatilles Alberola personalitzades amb el logo del búnquer. Mira, no em dius que no fa Nadal aquest color. Aquest color granate, eh? Fa Nadal, eh? Tòca-les. Bueno, però com toques les coses? Bueno, espero que no ho facis amb tot igual. Espero que no ho faci amb un cactus, perquè se l'ha fregat per la cara, eh? Oh, és que... Deixa'm el tocar i se'l frega per la cara. Tu perquè tens pèl a la cara. Tinc pèl, que no he notat res. Perfecte. Doncs, bueno, mira, les ha de guanyar algú que faci un 41, eh? Bueno, fotis. Són un 41. Jo puc guanyar-les. Són un 41? Jo us asseguro que em sé la cançó. Vinga, va. Això serà per qui serà, Jair? Doncs per qui encerti la cançó que tocarà la Neus ara mateix. Vinga. Eram sam sam, eram sam sam, culi culi. Com? Allà sota una penya. Sí, no es diu així, però, eh? Allà sota una penya. El dimoni és quart. Molt bé! Li ha xivat l'amiga. Bueno, les mestres s'hauran de referir. Un peu a cada espardenya. Sí, exacte, a cada sabatilla. Doncs és el dimoni és quart. I saps l'autor? Sisplau, que el sàpiga, perquè... Popular. Cançó popular. Cançó popular. Molt bé. I si no ho saps, dius Josep Maria Folch i Torres. Ja està. I s'ho ha inventat tot, aquell home. Ja està. Ell i Benet i Jornet s'han inventat tot lo de Catalunya. Tot. Benet i Jornet i Jordi Pujol. Exacte. Tots tres, tot lo de Catalunya. Com es diu la mestra que s'emporta el premi? Teresa. I quin peu fa? Un 37. 37, no pateixis. Haurà de caminar per dins de la sortilla, també. La gent d'Alberola fabricaran un 37 amb el logo del búnquer només per tu, cap problema. Doncs per ella un aplaudiment i per la Neus. Tu Neus, molt bé. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. El búnquer. Això és el búnquer. Ei, búnqueros, sóc el Jaume. Una pregunta relacionada amb el Nadal. Què no han entès els cristians de la història de la Bíblia? Què foten idolatrant a una creu? És com si els jueus idolatressin a les cambres de gas i els testimonis de Jehovà idolatressin a una porta d'una casa mentre es tanca i algú crida des de dins: aquí ja tenim el nostre Déu! Puta Santa Claus! No, home, això no. Això no. Respectem totes les tradicions. Em pensava, s'ha deixat un exemple clar, que és com si els catalans celebressin l'11 de setembre de... 1714. O els devots de Lluís Companys, uns fusells. Uns fusells, exacte. Sí que és veritat, clar, la creu és on va morir Jesús, sí. Però també és on va ressuscitar.
Bueno, però perquè va morir allà i ja estava allà. Si mires... Ah, no, bueno, no, va perquè el va ressuscitar. Sota una penya. Bueno, aviam, que no s'enfadi el públic tampoc, eh? No sabia que tinguéssim un públic tan catòlic, escolta. Home, és que és Nadal! És vale, Nadal. Vale. A més, hem de tocar la cançó, és veritat. Jo, si... que sou uns descreguts vosaltres, però sí. Celebreu el Nadal, això no em sembla bé. Això no em sembla. Per què? Perquè no. Però és una a mi se m'ha convertit en tradició, ja està. Va, sense... I l'altre també és una tradició. Creure en Jesús és una tradició. És una tradició. L'han dit tantes vegades. Ah, sí. A mi m'agrada per això el Nadal. A mi el Nadal m'encanta. A mi també m'agrada. Bueno, sí, m'agrada. Clar que sí. M'agrada. Tot el consumisme no m'agrada, que és el que s'ha de dir. El consumisme no m'agrada, però si em podeu portar... No m'agrada el consumisme, però bé que vas a comprar, punyetero. Que després presenta't a casa d'algú sense un regal. Ara. Mira, he portat un detallet. Mira, he fet amb una cartolina, he fet una postal. Cara de pel cul. Sí. O sigui, si tens 3 anys, bé, però si tens 37... Exacte, portes una ampolla de vi que us ha de portar. Ara. Porta beguda... Un pernil, menjar. Un pernil. Això és un pernil. Això sí que és tradició. Un pernil no trobarà... No he vist mai ningú que digui... Ui, vaig a canviar... Tens el tiquet que vull canviar un pernil? Jo no ho he vist mai. No ha passat mai! Bueno, perquè no tens amics vegetarians. Per vegetarià que siguis, que jo ho he sigut, m'han regalat un pernil... És una part fosca a la meva vida, ja en parlem. Sí, ho va dir. No és moment de parlar de mi, estem parlant de Jesús. I et vas quitar? Vaig estar 5 anys. 5 anys? I em vaig quitar. I el primer que vaig menjar, quan vaig deixar de ser vegetarià, va ser pernil. Ben fet. I automàticament vaig vomitar-ho tot. Què dius? Perquè l'estómac ha de... No, perquè no fos bo. No. Era boníssim. No, ja. Però l'estómac diu, nano, què carnes? Nano, que això no són mongetes. Ep, què és això? Nano, que això no és tofu. Això no és tofu. I, en fi, és allò. En fi, no parlem de vegetarià. Si no sabeu què regalar, regaleu pernils. Pernil. Pernil català. Exacte. Que n'hi ha. Sí, clar que n'hi ha. Anem a comprar un jabugo. Bueno, jabugo? Ja no parlen, quan són pernil. Quan són pernil. Pernil d'un porc sí. Que ha treballat i viscut a Catalunya. Que ha forjat la seva família a Catalunya. Sí, senyor. Efectivament. Sí, senyor. Per tant, doncs la pregunta... De... Ai, sí, la pregunta. Li vull refer Jesús. La pregunta. Ah, sí. Què haurien d'adorar els cristians si no fos la creu? Vull dir, quin hauria de ser el símbol? Si no fos la creu. Quin és el símbol positiu de la vida de Jesús? Què li va passar? Van ser tot desgràcies. Van ser tot desgràcies perquè només s'explica la desgràcia. Clar, perquè però segur que... per tenir fidel has d'explicar desgràcies. Clar. Que si era un tio que tenia superpoders, explica més, ven més lo dels poders. Clar, sí que és un dels símbols del cristianisme, són els peixos, és un peix. Mira, un peix, la multiplicació no? Dels pans i els peixos. Doncs ja està. No facis un, perquè si els va multiplicar... Clar. Pues 7 o 8 peixos. Un banc de peixos. Que els col·les a la Salle, a sobre la pissarra, hi haguessin 7 peixos. Ah, mira, en comptes d'aquella creu. En comptes d'aquella creu i el retrato de Franco. No, ja ho han tret. És que vaig anar a una classe que feia temps que no la netejava. No feia una esbandida. Doncs ho proposarem des d'aquí, al búnquer. Demanem al Sant Pare de Roma. Exacte. És ell que podria decidir-ho, si volgués? Crec que s'han de reunir ell i 70 avis més. I 70? No, 70. Dic, ostres, quina... Per quedar, no? La taula de diàleg. Mira. Queden el Papa de Roma, Satan i Pere Aragonès. Sí. I Pedro Sánchez. I llavors... I quedaríem igual que ara, eh? Igual. No passaria absolutament res. No passaria absolutament res. Doncs des d'aquí una crida al Papa de Roma que canviï les creus i posi peixos... Prou de la creu. O un colom. Un colom també es posava, un colom. Un colom agrada, o una Verge Maria. Un colom que sempre amb aquella espiga. Escolta, el que hauria de ser un símbol universal, sí. Que tots es germana, és un triangle amb un ull inquietant al mig. Això... L'objectiu... A mi em fa por. Això està molt bé. Sí, és que... Home, clar que fa por. Però bé, també fa por un senyor sagnant una creu, eh? No, a mi em fa gràcia. Home, no, què dius? Perquè conec la història i em fa gràcia. Perquè saps que després va acabar bé. Sí, perquè saps que ressuscita. La cara impagable d'un nen, quan entra a l'església i de cop es troba aquell home moribund clavat amb claus, diu... Què és això? I llavors dius... És que és molt heavy. Espera que t'ho explico. Apareix un mossèn per darrere i diu, vine nen, que t'ho explico. I aquesta és la manera, hi ha un màrqueting, hi ha una crida... És l'efecte crida, no? L'efecte crida. L'efecte crida de l'església. De l'església, per agafar públic jove. Sí, senyor. Els hi està anant bé. Els hi està anant bé. Bueno. Hola, Neu, Jair, Peyu... Us volem comentar un tema important... d'aquestes festes i dels últims Nadals, de que s'ha posat de moda fer tiones.
Si no en tenien prou amb els tions amb cara i ulls i potes, ara s'han inventat les tiones. La meva pregunta, estem tenint un conflicte familiar de gran escala, de entre els que el tio hauria de ser un tronc sense cara, tallat al bosc i picat i cremat al final de Nadal, un tio només home, o els que els és igual, sigui dona, home, o sigui un pagar un gat, és igual. M'agradaria saber la vostra opinió sobre el fet de que hi hagin tiones, igual que hi hagin caganers amb la forma de l'Ironside. Espero la vostra resposta. Bueno, s'han barrejat moltes coses. anem per pams. Però a mi hi ha una cosa que m'ha deixat frapat, que aquest senyor ha donat com a normal una tradició que és agafar un tronc, picar-lo i cremar-lo l'endemà, eh? Jo això ja ho havia sentit, eh? Hi ha gent que crema el tio? Sí. Després, au, Nadal fet, després que t'hagi donat la seva ànima... T'ho ha donat tot. T'ho ha donat tot i més. T'ho ha donat que tot. Que ha cagat una bicicleta. Ara. I una pilota de bàsquet, que però, no sé què deu fer més mal. Bueno, sí, la bicicleta. Sí. Però no, a veure... Sí. Si ja l'has picat abans... Total... Ja, però, o sigui, és l'insult final, no? Exacte. A més, pallissa un tronc somrient. Sí. Perquè posa-li... Posem-li característiques humanes. Imaginem que fos una persona que fa tot això per tu. Una persona. Pedro Sánchez. Per tu. En Josep Maria. Ah, val. Josep Maria. En Josep Maria. L'hòsties, li fots de pals a tot arreu, et compra tot el que pot i llavors el cremes. Sembla trobo, bé, Neus. Però és que a mi no em sembla bé picar-lo. Si ja, et diguessin, sí. Pues imagina't, si et diguessin que això és una tradició de Babilònia, o i diríem, quins salvatges. Quins salvatges. I ho estem fent ara amb el pobre Josep Maria, que a més... Que depèn de com, depèn d'on l'has anat a buscar al bosc, sí. Que s'estava congelant, pobret, sí, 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 o ha vingut a casa tota la nit picant la porta. Sí. Pobre Josep Maria... Després li poses una manteta... Jo tenia un tiet que era molt d'això. Tenia un tiet que estaves preparant el sopar i anava fent... Ja pica! I li veies la mà clarament. Ja pica! Diu, home, tiet, ets tu. Ja prou, home, ja prou. Escolta, i tions i tiones ho vam tractar ahir ja, també, sí, que és un tema sí. Que, bueno... No, sí. Crec que ningú hi està d'acord. No, sexualitzar un tronc no cal. Sexualitzar un tronc no. Sexualitzar un tronc és de les coses més rares que pots fer no, a la vida. Sí, segurament. No, senyor policia, estava sexualitzant un tronco. No se preocupe. A més, és tan fàcil com fer posar-li les pestanyes, que dèiem l'altre dia, quan sí. Ha de ser tiona... Pestanyes. Les pestanyes. Quan ha de ser tio, sense pestanyes. Sense pestanyes i una mica de, si vols, una mica de barba. Exacte. I ja una pregunta que us faig jo ara. I poseu manta sobre el tio i tapeu tots els regals amb la manta o no? Sí. Sí, eh? Això sí. Posa una manta. Posa una manta perquè el tio té fred. Però... Ja, però tots els tions porta una manta a sobre. No? Tots tenen fred, els tions. Sí, però els regals van a sota la manta, no? Bé, sí. Tapats. Van a sota la manta. Clar. I apareixen, i llavors els nens aixequen la manta i ja els regals. Nens i adults. Nens i adults, exacte. Bé, perquè jo encara el canvo del tio. També ha dit una cosa, que és que com si volguéssim fer el mateix amb un gat. Ah, sí, sí. Sí que ho ha dit. He trobat pitjor que... La imatge d'en Josep Maria sent atonyinat i cremat. Sí. És un gat atonyinat i cremat. Gat atonyinat i cremat. Molt lleig. Seria una tradició molt lletja. Molt lletja. Que no crec que agradés a la majoria de la població. Ben. I una altra cosa. Encara més. Un caganer amb la figura d'Ironside. Sí. Que no sé què ha passat aquí. No sé què ha passat aquí perquè Ironside no podia cagar com un caganer perquè era un senyor que estava en una cadira de rodes. És un senyor que anava sondat. Sí, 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 sí. Com ho fan, els de... No barrejar tradicions, no pagar amb pals a Ironside. Hòstia. No, seria molt lleig, molt lleig. No. En Miquel, de Caldes de Montbui, té una pregunta per nosaltres. Sí, la meva pregunta és quina espècie de trauma infantil tenen els traductors de títols de pel·lícules que no poden traduir-la bé i sempre han de canviar una mica. O a vegades totalment. Com Sonrises i Làgrimes... Però hi ha un cas molt... No és només Espanya, és el món sencer, perquè, sisplau, busqueu com van traduir a la Xina El sexto sentido. Vaig. Va, ara mateix hem de buscar-ho. Què posaràs al Google? Sexto sentido? Sexto sentido, títol. Molt bé. Xina, em sembla bé o no? Va, està bé. Està. Em sembla, del que podies haver escrit, em sembla bastant normal. Moment que tinc això posat com per tenir vista d'àguila, ara. Ah. Val, aviam. Se tituló en Xina. Mira, ja el tens aquí. Oh, no. El sexto sentido se tituló en Xina. Aviam, com es va titular? Ui, hi ha moltes coses, eh? Hi ha moltes coses. Bueno, si el nostre oient... És un fòrum. L'altre dia estava llegint un fòrum de...
Ara es llegeixo el títol. Estava llegint un fòrum i la gent d'aquests fòrums són com molt, molt sectaris i entre ells es cuiden molt. I ah, tal, sí? Sí, sí, a fora cotxes, dius. No, estava llegint un fòrum de... no preguntis per què. Expertos en frigoríficos. Bueno, i que es veu que hi ha un fòrum d'això. I un feia una pregunta i un altre li contesta molt amablement i li diu: te voy a contestar la pregunta, pero antes te pido, por favor, que pases por la página principal y te presentes y nos saludes a todos, porque esto es de buena educación. Una cosa com ui, ui, ui. S'ha de fer com un ritual d'iniciació. Protocol. Bueno, la resposta la tenim aquí. Se tituló en China... El sexto sentido. Que seria el sexto sentido. Sí. Jo no sé molt anglès, però... The sixth sense, no? Sí. Ho van traduir amb "Ell és un fantasma". Hòstia! Noi, aquí saps què està passant? És el fenomen del treballador que se sap, ell se sap, que no fa res i vol justificar que està treballant. Llavors hi ha una sèrie de gent que han de traduir aquests títols i diu: què faré ara? Ho traduiré fàcil i que la gent es pensi que la meva feina és una merda i que no treballo. Llavors volen justificar el seu sou i inventen més del compte. Aquest és el problema. Aquest és el problema. Sonrises i làgrimes, que en anglès es deia The Sound of Music. Mira. Sonrises i làgrimes. Miraves aquella peli i sí, sonrises i làgrimes. També. I nazis. I també nazis. I el so de la música també hi era. El so de la música, eh? Sí, clar que hi era, clar que hi era, tothom cantava allà, sí, era una pel·li collonuda. Però hi ha un problema a Espanya, que és molt preocupant, que és quan era una pel·li és una comèdia, sempre afegeixen alguna cosa de comèdia, no? El xiste en el títol. La pel·li, The Party, Esta fiesta es un despiporre. Sí que els agrada, sí, això. Sí que és veritat, sí, sí, sí. Sí, sí, el acorazado sí, sí. Potemkin, Este barco es un despiporre. Desmadre, no sé què dir-te. Com puedas. No sé. Sí, sí, és sí, que es deia sí, sí. Airplane, penso. Airplane, que penso, aterriza, sí? Aterriza como puedas. Aterriza como puedas. Oiga, però clar, ja anaves et anaven a buscar, a provocar la risa. I qui ho decideix, això? Qui Franco. Franco, eh? Vale. No, m'ho semblava, sí, però sí, no he volgut aventurar-me. Sí, és una cosa de Franco. Que les quede claro de què van a ver. Vale. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Hola, nois i noia. Soc la Nani de Montornès del Vallès. Tinc un dubte. Quan sento això... Ara mateix a Catalunya Ràdio està sonant el búnquer. Sempre em pregunto, quin de vosaltres tres s'està rentant les dents? Esperava qualsevol pregunta, sí, però sí, aquesta sí, no, sí, eh? Aquesta. És un efecte de so, que no sé exactament què és, però ningú s'està rentant les dents, en principi. No, perquè és de molt mala educació. És de molt mala educació rentar-se les dents enmig d'un programa de ràdio. Sí, i aquesta gent que renta les dents davant de... Sense sí. Cap problema, davant d'altra gent. Ai, sí! I parlen! Parlen. Com poden parlar? Hi ha gent que no parla. No ho entenc. Jo sí que ho entenc, perquè he vist molts avis amb fàries a la boca. Que parlen. I els entens perfectament. Però... I fan molt normal. I després fan allò que dius... Sí. Noi, però un moment, de veritat, moltes, que senti això? Cal surt tanta espuma de la boca que gent que sí. Està fregant una hora allà. Sí. Primer de tot, compra't un raspall elèctric, això ara, per començar, sí. Que van millor que els normals. Sí. I després, jo per rentar-me els dents, aviam, certa intimitat demano. Sí, sí. Jo no dic tancar la porta no, del lavabo, no. Però... Bueno, clar, bueno. Jo és que per rentar-me els dents em faig una cosa que és treure'm les ulleres. Vosaltres no em porteu, però jo és una... No sé si només perquè em passa esquitxa. A mi del món. No, home, clar, perquè deus esquitxar, sí. Home, aviam, que m'estic rentant les dents. Bueno, però si has de glopejar, et has de glopejar, sí, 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 és veritat, no, és veritat. No ho sé. És veritat. No, però és allò de vull estar tranquil, tal, les dents... Sí, i sobretot, sí. No s'acudeix així, davant d'una altra persona, que la gent que fa a les feines, es renta les dents a la feina... No, això no. Que és una cosa... Això és fastigós.
això és fastigós. I aquelles classes que et fan els dentistes de com s'han de rentar les dents? Ui. Que és impossible fer-ho, com et dius. Que en vez de fer el moviment normal aquest, que és el que et surt de dreta a esquerra, et diuen que has d'anar fent passades amunt i avall, com per treure't la merda de la geniva cap a fora. Dius, això és impossible, senyor. I allò que a la classe et donava amb fluor, no sé si vosaltres vau arribar, home, amb gotets, que hi havia mil gots allà. Aquells gots de plàstic, és quan el planeta anava bé. Exacte. Sí. Glopejant i escopir-ho allà. El planeta anava bé i la sanitat molt malament per fer-te glopejar fluor, perquè després es veure que allò em sembla que no anava gaire bé pel fitxer. Es veu que era com moralita desfeta. Sí. Quan venia un senyor que no tenia pinta de metge al col·le, amb unes garrafes de color vermell, que deies... Tu allò, tu agafes tres garrafes d'anticongelant, et poses mínim, o sigui, amb uns texans, no cal anar mudat. No. I et presentes a qualsevol col·le de Catalunya als anys 90, i et diu, vinc a repartir el fluor, endavant. I podies matar tota una classe, eh? Sí. Sense cap tipus de... Perquè jo crec que ningú preguntava, i ningú, allà. Ningú preguntava. Va, és el del fluor. Del fluor. Que passi, que passi. Vinc a tots a col·lopejar el fluor. I feies una cua. És que, clar, els nens fèieu que ens estan sentint... Vosaltres? Ens els portaven a taula, eh? Ah, jo també tenia la taula, això. Sí, sí. Que era el vostre al service. No, ens posaven allà darrere, llavors hi havia un senyor que donava el gotet. Vale. Nosaltres seiem tots cadascú al seu lloc i et repartien el gotet. Llavors ho havíem tots alhora. Un, dos, tres, pam. Com a Jonestown, eh? Tots morts després. Sí. Les mestres, aquí tenim tres mestres jubilades. Viu donat fluor, vosaltres, també, o no? I tant, sí? I ho repartíem a taula. I tant, a taula, els nens que no es moguessin. I tant. Molt bé, mare de Déu santíssima. Les tristieses que ens han arribat a fer. Quin color repartíeu? Rosa. Rosa. Jo també. Sí, he begut del rosa. Ens diu taronja. Sí. N'hi havia de taronja, n'hi havia de rosa. Bueno, això ho podíeu fer el dia del fluor, si volíeu matar canalla, o també el dia que venien a vacunar. Us en recordeu d'això? O encara ho fan, això, eh? Jo sempre deia que ja les tenia totes, sempre. Sí, no? Sí. Ja però ara, Peyu, això no pots fer, eh? Ah, no? Ja no es pot fer? Els papers dels pares i mares... No, m'he deixat el paper, senyoreta, tant, no? Però has de portar... No, és que els meus pares treballen... Els meus pares són antivacunes. Ja està. No, perquè això no existia abans. No, és veritat. No existia. No existia perquè només te la posaven si tenies diners, la vacuna. Exacte. Es morien tots. Ara mateix a Catalunya Ràdio està sonant el búnquer. Bona nit, Neus. Sóc en Marcel. I en Rafel. I el David. I en Pros. I dues noies més. Re, que estàvem aquí dinant i ens han portat carquinyolis. I com que diuen que les parets de les masies estan fetes de carquinyolis, em pregunto jo, que tinc diarrea, si em menjo carquinyolis, si se'm talla la cosa. Puta Vilanova! I no és el tru! Però què és això? Però què és aquesta sitcom? Escolta, m'ha agradat molt el detall. Som en Jordi, en Pepito, en Ramon i dues noies més. Sí, això és com... No hem parlat, eh? No. És com la Shizuka. Per vergonya. Què passa amb la Shizuka? Bueno, que en una és el presumit, l'altre és el fort, l'altre no sé què, i la Shizuka és la nena i ja està. I no pot tenir res. La nena guapa i intel·ligent, que tots volien. Bueno, està una mica empanada la Shizuka, eh? Sí? Sí, i tocava molt malament a violí. Ah, sí? Sí. I li feien creure que ho feia bé. Sí. I es banyava molt sovint. Sí, sí, es banyava. I en Novita sempre ho sabia. Sí. És curiós. La màquina de fer-se invisible. Ja estava al lavabo de la Shizuka, el punyetero. Home, noi. Això, tret de... Vull dir, fatal, això. El què? Pensa que a Japó és el més normal del món. Voler ser invisible per veure noies al lavabo. A Japó i aquí, una altra cosa que Japó es digui. Japó ho tenen molt assumit. Japó, bueno, és una altra cultura. Japó. Quina era la pregunta? No és que no em preguntat carquinyolis, res. Carquinyolis i diarrea. Perfecte. Bueno, si tu tens diarrea i tires carquinyolis, a sobre la diarrea, xupa i agafa textura normal. I fa allò, com es diu, aquelles coses crocantis? No, com es diu? El què? Carquinyolis. Crocantis? Sí, amb menes garrapinyades? Si xucla el que seria la diarrea, queda d'un color marronós, hi ha unes postres que es diuen així. Carquinyolis? No, una altra cosa que no sé com es diu. Unes postres que es diuen brownie. Així. Sí. No ho sé. Ah, no, si esteu esperant, no sé res, eh? No estic buscant el nom. Era tan fastigós, ja, per això ja, que ja millor... No sé, que... Ja, sí, sí, no. La Miquela de Sant Martí de Centelles. Mira. Uita, jo estic bastant amoïnada per la nit de Reis, a veure què carai passarà. Com s'ho faran els Reis aquest any si a partir de les 11 no pot voltar ningú pel carrer? Mira, no pot voltar
ningú excepte els reis. Els reis són... I els reis vol dir, no? El rei, vol dir, per exemple, el Felip VI, eh? Sí. Pot anar pel carrer fent el, perquè és inviolable. El rei és inviolable. Sí, sí, sí. Llavors... Sí, tenen un justificant que estan treballant, perquè sí, estan treballant. Fas allò... És que el rei no deixa mai de treballar. Mai. No, però mai. Parlo de tots els reis. Els tres reis. D'Orient i els altres. Tots, tots, sempre estan... Vull dir, el rei Felip, si camina per, tranquil·lament per allà, també està treballant. Sí, sí. Per Espanya. Perquè, evidentment... Tot, evidentment, tot i està cobrant per fer-ho també, evidentment. Sí, senyora, també. Sí, senyora. I el rei emèrit, l'avi, el Joan Carles, que ara tornarà, tornarà, eh? Sabeu que tornarà? Sí o, sí o no? Sí, jo tornarà. Crec que ja està aquí. Per Nadal, ja és aquí, no ja marxa mai, vols dir que no marxa mai? No, va fer, un, va fer una escapadeta, eh? Sí, perquè hi havia fotos que saludava. Sí, sí, sí. Doncs els reis no sé com ho faran exactament aquest any, però és que jo ja no sé com ho feien els altres anys, perquè el que era fan complicat. És complicadíssim. Era complicat. Se podrà anar? Una pregunta, una pregunta, una pregunta. Endavant, una pregunta. Endavant, endavant. Vigila què dius, però endavant. Vosaltres, és que a casa fèiem una tradició que vosaltres anàveu a recebre els reis i en tornant de recebre els reis ja hi havia els regals? No, o anàveu a recebre els reis a dormir i l'any demà hi havia els regals? Sempre, sempre. Tothom dorm, eh? Sempre. No, a casa no. Ja m'ho pensava que si no. Ho deies després. A casa anàvem a recebre els reis. I ja havien passat. I, és que era una cosa. I tornaves, sí. Tu els estaves veient tota l'estona, sí. I tornaves i ja havien passat. Bueno, però el moment tu de tornar, el moment tu de tornar ja no els estaves veient, no, els reis. No, hi clar, havia, clar, ben ràpid. Hi havia 5 minuts a dins de l'R5 de la meva mare, que els reis feien tota la feina en aquell moment. Eh? Els reis, el pas és que reis hi ha cases, sí, que per tema logístic no poden anar-hi i fan enviar els patges, follets, tota aquesta clar. Gent. Ah, no, follets és Santa Claus. Santa Claus, sí. Que és una cosa, jo recomano a tothom que quan vagis per als reis marxin de seguida, un cop vistos que marxin de seguida, sí. No perquè hi hagin els regals allà a casa, el COVID. Sinó perquè els reis comencen a fi, hi ha una mena de caiguda, sí, de reis, sí. I patges, que quan ja, els nens, ja no hi ha nens, comencen a treure tabac, a treure's barbes, veritat, coses, i va veritat. Cada vegada pitjor. Doncs... Això és cert. Això cert. Heu de marxar, ràpid. Per exemple, a la Gleva o a Muntanyola, per exemple, sí. Al final de tot et donen unes cosetes amb els nens, uns regals, unes llaminadures, unes coses. Per tant, són bons, perquè els reis són bons. D'última hora... A veure què tenim. Doncs acaben d'arribar per primer cop al cim de l'Everest dos alpinistes sense oxigen. Què hòstia. Dius? L'italià Reinhold Messner i l'austríac Peter Habler han fet el 8.000 més alt del món amb el mínim equip possible sense ajudes artificials. Caram. Tot i que els van avisar que era fisiològicament impossible arribar a 8.848 metres a ple pulmó, que els sortirien edemes irreversibles i que caminarien cap a la mort, aquests dos aventurers han aconseguit fer realitat aquesta extraordinària fita, coronar l'Everest i, insistim, sense bombones d'oxigen. Quina bestiesa. Segur que ningú ho torna a intentar mai més. Home, jo crec que no. Vull dir, dos bojos surten, però, no però més, ja, més ja no. Nosaltres ho deixem aquí, us deixem amb els companys d'Adolescents XL i tornem, com sempre, a les 10 a Catalunya Ràdio, el Búnquer. Adéu! El Búnquer. Cada nit de 10 a 11 a Catalunya Ràdio.